Cave Home preveu la creació de 250 llocs de treball i 70 milions d'euros d'inversió a la nova plataforma logística de Tordera. La firma de Sils, pertanyent a Julià Group i dedicada al disseny i construcció de mobiliari i decoració per la llar, preveu aixecar les noves instal·lacions en dues fases. Els primers 50.000 metres quadrats es construiran en una primera etapa que finalitzarà previsiblement durant el primer trimestre del 2023 amb una inversió de 45 milions d'euros. Ho explica el director de la companyia, Francesc Julià. Malgrat el moment i la dificultat, com t'he comentat abans, amb les matèries primeres, també repercuteix a la construcció, com és el ferro, com és l'alumini, com és el ciment, que estem tenint moltíssimes dificultats per poder tancar licitacions i tal, i la idea és fer-ho en un temps rècord. La idea és inaugurar-ho el gener del 2023. Les noves instal·lacions es construeixen a la zona de la mina d'or de Tordera,